Doncs vinga, seguim aquí a la pista del Montsant i estem ara amb el coordinador, el Ramon Pico, i aquest nom ja ens dona una pista, perquè ets el fill del president. Clar, tu vas néixer després de la fundació del club, per tant, a casa teva segur que només s'ha mamat club, eh? Sempre s'ha mamat futbol sala, barri i l'activitat que estem fent, doncs, ha vingut sempre al meu costat. Sí, clar, sí. I no hi havia cap altra opció que tu juguessis a futbol sala, i crec que des dels 4 anys ja... Sí, jo vaig començar aquí a jugar quan tenia 4 anys i sí que és veritat que pues, a vegades marxava a un altre club o tal, però el sentiment d'estar aquí amb els amics, a sobre la meva generació era una generació molt bona, que vam anar a ascendir de categoria, divisió d'honor, tal, pues, no tenia motiu per marxar d'aquí del club. Clar, vas anar pujant, jugant, vas passar a ser coordinador i des de fa 4 anys també ets el coordinador, que, vaja, heu viscut també aquest creixement, no? Teniu ara 32 equips. Sí, 32 equips. La veritat, 4 femenins en tindrem ara, amb l'Alevi i l'Infantil, i és un èxit molt gran, i això es diu, doncs, el primer, el suport que dona el barri, la bona gestió que estem fent, que s'ha creat una molt bona estructura esportiva, doncs n'hi ha coordinació, una bona directiva, el pavelló fa molt, també, doncs, tot això amb els entrenadors, els voluntaris i tot, pues, ha fet que el creixement sigui molt, molt, molt gran. És a dir, hi ha una part de club i també hi ha una part de valor social, que ho comentava abans amb el president, no? Que és aquest punt de que aquí, si tu vols jugar a futbol sala, et posarem totes les facilitats, no? Que no sigui que si no tens diners no puguis jugar, t'ajudarem amb la roba, arribarem a alguna mena de solució perquè qui vulgui jugar a futbol sala pugui jugar. Pues jo crec que això és el principal i l'essència que no tenim que perdre mai. O sigui, el que cap nen o nena es pugui quedar sense fer l'activitat. Per sort tenim les beques, però moltes famílies no saben com funciona, els ajudem, altres no tenen accés a elles. Pues no podem deixar un nen o una nena sense jugar. Pues ho fem nosaltres, cobrim la roba, cap nen ni nena paga la roba, aquí la donem nosaltres, que és un extra que pocs clubs que tenen. Totes aquestes coses, els entrenadors, que si tinc que portar dos equips i... Estan a tot i amb aquest creixement tan gran que hem tingut, pues, es necessita això, el voluntariat, la bona actitud de la gent i tot suma per estar-hi com estem. Clar, no cal dir que evidentment tu coordines, aquí no cobra la gent, tot és absolutament amb aquest punt d'ajuda i fa que hi hagi també aquest sentiment de pertanyença, és a dir, que la gent estigui orgullosa de jugar al club del seu bar. Total. Jo, per exemple, un exemple molt ràpid, nosaltres intentem formar els entrenadors a més dintre del club, o sigui, fem formacions per com entrenar, els hi paguem el títol de monitor a tothom perquè estiguin titulats, o sigui, moltes coses que posa això que diguin, estem a la Montsant, volem estar a la Montsant. Molts entrenadors són jugadors, quasi tots, o sigui, és això, tenir un club així jo crec que és la nostra riquesa i tenim que fer-nos fora amb això. I a part, ja per acabar, perquè tu també jugues al primer equip, veig que portes aquí una samarreta ideal perquè, clar, la filosofia aquesta del resultat no interessa, el president també ens deia, bueno, però a tots ens agrada guanyar. I jo crec que l'objectiu no era el de pujar, i heu pujat a segona divisió B nacional. Això ha sigut un boom, això brutal, perquè pensa que el club, jo crec que l'última vegada que va estar a segona B, fa 25 anys. Un equip que quasi tots som de la casa. El poliesportiu el que hem viscut aquest any ha sigut brutal, l'afició. Nosaltres guanyem partits que perdíem de dos cada un minut. O sigui, pues ara estàs a segona B i què fas? Pues el que tens. Nosaltres volem competir, això està claríssim, i l'objectiu és salvar-se. Hem començat una mica així els dos partits. És la categoria, és molt difícil, semiprofessional, nosaltres estem pagant per jugar, però jo dic que donarem batalla al camp, segur. Seguirem. Sí, sí, sí. Molt bé, moltes gràcies. Vale.